Al davant hem tingut un rival molt dur, molt complicat, molt difícil. L'empat com el valores? Bé, abans de començar el partit i sent partit a casa, doncs sempre esperes guanyar el partit i no te conformes amb un empat, no? Avui, com ha anat el partit, crec que el resultat més just ha estat un empat. Crec que no han fet massa mèrits per massa més, però bé, crec que també l'empat és just i si ho valorem que enfront hi havia un equip que havia guanyat 3-3 i que sabíem que era un equip complicat, que l'any passat va estar en uns jocs semblants als del Targa, doncs sabíem que era un partit molt complicat. Bueno, doncs l'empat és el que és i un empat lo farà bo o dolent, però jo crec que no ha estat a l'alçada avui, no? Jo crec que no ha estat a l'alçada per un motiu, perquè els àrbitres, com els entrenadors, com els jugadors, ens podem equivocar, però sempre hem d'anar amb alguna explicació i sempre hem d'anar explicant el motiu. Jo crec que avui l'àrbitre s'ha dedicat a expulsar un entrenador amb ells, a mi, sense donar-nos cap explicació. Aleshores, entenc que potser a vegades no ajudem prou, entenc que potser a vegades no tenim el nivell, però el que sí que està clar és que si algú guanya quartos amb aquest negoci són els àrbitres. Aleshores crec que han de tindre un mínim d'educació, un mínim de correcció i poden equivocar-se, clar que poden equivocar-se, però el mínim d'anar com a persones, això és una cosa que se'ls ha d'exigir, més enllà que puguin perjudicar o beneficiar amb accions que són molt difícils de pitar. I entenc que poden pensar que nosaltres tampoc estem preparats, però per això no som tan professionals com ells.